selecció, si us plau, en aquests moments, el president de la Real Federació Espanyola de Futbol, el senyor Luis Rodríguez, farà el lliurament del trofeu que acredita el Barça com a campió de Lliga a Leo Messi. Perquè ho entenguin bé a tot arreu. El Barça ha guanyat 8 de les últimes 11 lligues. I amb aquesta ja són 26 lligues! Bé, aquest equip ha fet que sembli normal el que realment és extraordinari. No és fàcil. De fet, no ho és gens. Sabeu quantes vegades us heu hagut de passar la pilota als jugadors? Jo les he comptades.
més de 23.000 passes. Heu fet més de 400 xuts a porta. 400 xuts a porteria, més de 400. I heu marcat 86 gols amb el d'avui contra el Llevant. I això ho ha fet el Barça, tot i que sou l'equip fins a dia d'avui que menys faltes ha comès. 366. En canvi, sou uns dels que més n'ha rebut, 500. Gràcies, Sergio Busquets, per fer-me cas. 134 faltes de diferència. El Barça és l'equip més net de la Lliga. És l'equip amb menys targetes grogues. Les estadístiques d'aquest equip són esfereïdores. Segurament per això aquest Barça fa respecte. I sabeu què és el més extraordinari de tot això? Doncs l'extraordinari és que hem guanyat 8 d'11 lligues i hem fet que sembli normal. Això sí que és extraordinari. I ara poseu-vos còmodes i gaudiu d'una cançó creada especialment per avui. Es titula, precisament, Extraordinari, i l'ha compost en Marc Barrot. Amb tots vosaltres, fort aplaudiment per l'Helena Gadel i el Ramon Miravet. Gràcies per aquesta cançó preciosa del Marc Barrot, per aquests jugadors que s'ho mereixen tot, els més nets de la Lliga, els que més es passen la bola, els que més la tenen i xuten i marquen i guanyen!
Aquests jugadors van pel món explicant qui som. Ells ens representen a tots, són ells els que ho han fet possible. Que l'extraordinari sembli normal. 8-11, l'increïble és que sembli normal. Jugadors, moltíssimes gràcies per fer-nos-ho passar tan bé. Seguidors, molt bona nit. Gràcies a tots per venir i esperem veure'ns, i remarco això de veure'ns, ben aviat. Adéu-siau a tothom. Força Barça! Força Barça! Que vagi molt bé. Bona nit!
graderia, a la segona, a la tercera, la gent que ve cada partit, els socis, els culers, els nens i nenes, som campions gràcies a tots vosaltres, a la gent que ve i anima, a la gent que disfruta d'aquest Barça, a la gana de la divisió, a tots i cadascun dels espectadors, campions, campions! Així
de manera tranquil·la, de manera tranquil·la, als nostres aficionats. Els hi cantem una altra vegada perquè és així, perquè és veritat. Campions, campions. Atenció, que en Gerard Piqué munta una onada. A Gerard va, arrenca-la, arrenca-la. I ara, tothom a menjar.